Hola, què tal? Com esteu? Espero que bé. Soc en Tafel Serra i avui vaig a fer-vos un tutorial sobre el maneig d'una aplicació que em sembla genial i que crec que us agradarà. L'aplicació de la qual us parlaré és Wattpad. És una aplicació gratuïta que permet als que la utilitzen descobrir i compartir històries dels continguts que els agraden i els atrauen. Parlem d'una xarxa de més de 40 milions d'usuaris a tot el món, tenint en compte l'especialització que té. No està gens malament aquesta xifra. Wattpad és com milions de llibres oberts, alhora en els quals es pot escriure, compartir i comentar, a més que es poden incloure continguts multimèdia. També permet als escriptors valorar l'èxit de les seves obres i llançar-se al mercat. En Wattpad es poden trobar obres en 50 idiomes, que són accessibles a través de dispositius mòbils o navegadors a l'ordinador. Si us sembla, comencem, pas a pas. Primer de tot, estem a l'escriptori. Anem a Google, cercam Wattpad, li donem a la primera pàgina i bé, aquí podem baixar. Ens dona un poc d'informació, com funciona Wattpad, però bé, això no és l'important. L'important és el login per poder iniciar sessió amb Google. Posam el nostre correu, la nostra contrasenya i ara ens surt això. Hem de posar el username, per exemple Raül, un par de nombres, la contrasenya i continuam. Aquí hem d'elegir si ens agrada llegir, escriure o ambes. Posarem ambes i anem a next. Aquí hem d'elegir si som uns lectors amateurs o professionals. Bé, podem lograr una carrera. Aquí li donem el nostre gènere, lot. Aquí hem de triar els temes que més ens interessen. Hi ha molt de tipus. Posam horror, fantasy i, per exemple, misteri. Bé, finish. Ara li donem aquí. Bé, aquest és l'inici. En l'inici ens posa aquí un par de recomanacions segons el gènere que hem triat. Aquí ens surten molt de llibres, aquí de fantasy, perquè l'hem triat, de misteri, molt de llibres, podem passar una bona estona llegint magnífiques històries, però bé, li donem aquí a cercar, aquí podem canviar la categoria, hi ha molt de tipus d'humor, per exemple, li donem, aquí hi ha molt de llibres col·locats per posició. Aquest és el millor, el segon, tercer, quart, quint. Està ordenat per segons com els usuaris l'han votat. Li donem a next. Aquí està el llibre i bé, podem llegir. Li donem una altra vegada aquí i bé, aquí podem cercar el nom de qualsevol història que volem llegir. Li donem a Write per poder escriure, Create New History. Aquí tenim que posar un títol, una estrella, per exemple, una descripció, la que vulguem, els personatges, posam els noms, aquí l'etiqueta, el gènere de la nostra història, molt important, l'audiència, la mitja d'edat, l'idioma, molt important també, copyright i la valoració. Podem posar que puguin votar o no. Aquí podem posar una imatge des de l'escriptori, donant-li allà i bé, li donem a skip i en skip podem començar a escriure la nostra història. Aquí posam el títol, una estrella, per exemple, aquí podem posar capítol 1 i aquí ja podem començar a escriure la nostra història.
està molt bé el Wattpad, ho recoman 100%. Aquí podem passar una imatge del nostre escriptori, un enllaç d'un vídeo de YouTube. Aquí Save, molt important per guardar la nostra història. Preview per previsualitzar-la. Podem observar, podem fer modificacions i bé, per publicar-la li donem a Publish. I aquí podem canviar el títol, la descripció, qualsevol cosa. Tornem enrere i bé, podem ser premiums, però jo no ho recomano per res, perquè tens que pagar perquè no hi hagin anuncis. No és res recomanable. Bé, també hi ha un par d'avantatges, però no ho recomano. I bé, també podem anar a Write My Histories. Aquí podem veure les nostres històries. Aquí està la nostra. Està guardada, podem borrar-la. Bé, aquí està la nostra història. Aquí podem veure el nostre perfil, si volem canviar-nos la foto o el nom, qualsevol cosa. Les notificacions, la llibreria, les històries guardades. I li donem a Lookout, ja sortim i espero que us hagi agradat. Adeu, fins un altre vídeo.